Hombre, jo el museu que m'agradaria seria el museu que se mereix Mallorca, un museu important, gros, que fos un referent, no només pels mallorquins, sinó en el Mediterrani. I el que m'agradaria que contingués aquest museu seria un apartat específic per la nàutica d'Esbarjo, que expliqués com ha evolucionat des dels finals dels anys del segle XIX fins ara, fins a convertir-se en una indústria que tenim aquí, que sabeu, un esport de Palma. Com ha estat aquesta evolució? Jo crec que és una de ses parts on crec que s'hauria d'investigar i que seria un esforç d'aquest museu. Bé, el museu que m'agradaria seria, bàsicament, ho distribuiria en tres fases. La primera fase seria un museu estàtic on hi pogués haver exposicions permanents i exposicions temporals. Després m'agradaria un espai d'embarcacions que estiguessin ensorrada, per exemple, poder tenir un pantalà on hi hagués diferents tipologies d'embarcacions ensorrada i que se poguessin visitar per part del públic i, a més, se pogués navegar amb aquestes barques. I també m'agradaria que hi hagués una part formativa on se pogués treballar els aspectes educatius amb els lots i adults per a la recuperació dels oficis que teníem aquí, com puguin ser cordelers, mestres d'aixa, calafats, velers, i això seria el museu que m'agradaria en tres pinzellades.